Som mirall dels avenços en drets socials, educatius, laborals i culturals de les persones amb sordesa. Aquesta ha estat l'essència de l'organització anualment i durant 25 anys de les jornades de CAPS. Unes jornades enfocades a les persones amb sordesa i a les famílies que ens han servit per explicar en profunditat, amb detall i amb les persones indicades els diferents objectius i reptes que hem anat assolint. Perquè la situació del 1996 al 2021 ha estat canviant i així ho hem anat reflectint. Unes jornades on hem parlat d'inclusió de les persones amb sordesa en tots els àmbits de la seva vida i en plena autonomia personal. I ho hem fet sempre acompanyat de les persones que ens acompanyen avui en aquesta taula. Ens acompanyen l'Antonio Guillén, president del Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat, del COCARMI, la Rosa Vallverdú, cap del Servei d'Accessibilitat de Televisió de Catalunya, la Núria Silvestre, fundadora del grup d'investigació sobre sordeses i altres trastorns de l'adquisició del llenguatge, la Gistal, de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Mireia Soler, persona amb sordesa i sòcia activa de CAPS, i en Raimon Jané, pare de 2 joves amb sordesa i president de la Federació CAPS. A tots vosaltres, benvinguts i benvingudes. Per parlar de tots aquests canvis, d'on estàvem, d'on som i d'on volem estar, ens agradaria que cadascú de vosaltres respongués a cada pregunta que us faré des de la vostra experiència personal i professional. La primera seria, ens situem als inicis de les jornades, l'any 1996, i el primer que us demano és on estàvem, què necessitàvem i cap on volíem anar. Antonio? L'any 96 pràcticament era la Barcelona postolímpica que va representar, doncs, no se sent? Sí? Ara sí. És que el botonet... Doncs, com deia, el 96 representava la Barcelona postolímpica i va ser un moment on va esclatar, diguéssim, les possibilitats de que l'administració es posés les piles i apareguessin moltes solucions que fins en aquell moment no s'estaven posant a l'abast de les persones amb discapacitat. Van ser, evidentment, solucions molt vinculades a l'espai físic, als elements de la mobilitat, com el transport, i, per tant, molt dirigides a un tipus de discapacitat que no serien ben bé, potser, les que representeu vosaltres, no? Però, d'alguna manera, sí que és veritat que en aquells moments no existien tampoc organismes com el COCARMI per poder traslladar la veu i les necessitats conjuntament a les administracions, i això afeblia que tots poguéssim arribar a les mateixes possibilitats a ser escoltats per la Generalitat. Jo crec que en aquell moment estava tot per fer i va ser a partir d'aquell moment que vam poder ser capaços entre tots de fer arribar la paraula i la nostra veu i exigir que ens tinguessin en compte perquè formaven part del col·lectiu de ciutadans de Catalunya i que, per tant, havien de rebre una resposta per poder continuar tenint una vida com la de qualsevol altre ciutadà del país. Gràcies. Rosa, a nivell d'accessibilitat, de subtitulació? És això, oi? Sí. A veure, jo ara hi pensava amb el que ha dit, doncs evidentment una gran cosa que hi va haver va ser que va haver-hi el teletext. Des del meu punt de vista, des de la tele, doncs clar, sense el teletext no s'havia fet mai res i llavors dius, molt bé, però és limitat el teletext. Permetia fer subtítols, les pàgines, però en aquell moment ningú es preocupava per què es feia i què no es feia, o sigui, per la quantitat d'hores, pels programes que es feien. Jo només volia dir, o sigui, 3 coses respecte... Què passa? És a dir, només per resumir, seria respecte a les persones que fèiem la feina, diria que per molta més energia que gastàvem, molt menys resultats que els que et podem tenir ara. Pel que fa a l'entorn, ningú sabia res, sempre havies d'anar perseguint a tothom, i ara, en canvi, això ja vindrà després, no? Havies d'anar perseguint a tothom. I
no se'n preocupaven. Feien un canvi en un programa, feien un canvi, retallaven una part, no avisaven, llavors s'emetia, no sortien bé els subtítols perquè havien tret un tros de... perquè quedaven tots correguts, és igual. El resum seria aquest, que ningú sabia gran cosa com anava i tot això, clar, afectava, que hi havia més incidències i a més es feia molt poqueta cosa perquè no havia avançat el tema de la subtitulació en directe, no existia, per tant, tot era molt limitat. Molt bé. I Núria, que sabem que la Gistal va estar des dels inicis col·laborant amb l'organització d'aquestes jornades, explica'ns en aquells moments. Sí, bé, primer de tot vull dir bona tarda a tothom. Gràcies, Francina. Sí, i també em sentiran millor, no? Doncs estic molt agraïda a CAPS per haver-me convidat a aquesta celebració i de poder compartir la taula amb... Gràcies. I poder compartir la taula amb persones tan implicades des de sempre en el treball pel benestar de les persones amb discapacitat. Sí, estic molt contenta d'estar avui aquí, entre els de sempre, joves en sordesa, alguns coneguts des que eren tan petits. Avui he vist el Pol Orteu fantàstic, encara tinc vídeos seus de quan tenia 1 any i mig, no? I per tant, doncs estic molt agraïda i molt contenta. El 96, de fet, jo estava creant el Gistal, però per entendre una mica com anava la cosa, jo portava 10 anys anteriors, més o menys, amb una institució creada per nosaltres, amb l'obra social de la Caixa, que tenia una escola molt gran, amb sords, amb cecs, al passeig de Sant Joan, etc. I d'aquesta experiència era una activitat molt transformadora, per tant no teníem temps massa de pensar massa, sinó que hi havia preguntes que semblen retòriques ara, però que era, home, quina motivació pot tenir el nano a aprendre a parlar amb lo difícil que era llavors, que encara et portaven analògics i encara els tal. Si per parlar amb l'altre ja pot parlar en llenguatge de signes perquè estaven a l'escola especial? És una pregunta. La segona pregunta, que a mi també m'ha preocupat molt sempre, que ja ens preocupava llavors, era com poden estar interessats en llegir i escriure si és una cosa tan diferent del seu llenguatge, que no hi ha una associació grafema i fonema com tenim amb la llengua escrita, amb el llenguatge oral. Llavors, a partir d'aquí, el Gistal era un moment de reflexió i que tenia 2 objectius clars. Un objectiu era pensar que la inclusió que nosaltres volíem, la inclusió social, que finalment la inclusió escolar era un instrument en aquells moments, un instrument més, però ningú ho feia perquè no tal, doncs fins a quin punt aquesta inclusió tampoc no ens suggeria la gran diversitat de nanos amb sordesa i com per entendre aquesta diversitat que hi ha en el col·lectiu, fins i tot ara, no n'hi ha prou amb entendre només el llenguatge que tenen, sinó que cal entendre les altres funcions que estan implicades en el llenguatge. Llavors, aquest era un objectiu i, per tant, en aquell moment el grup Gistal es va preocupar de fer tesis, perquè estàvem a la universitat i llavors la recerca eren els treballs acadèmics, ja començant a establir una certa relació entre llenguatge i matemàtiques, entre llenguatge i manera de ser, autoconcepte, etc. Llavors, m'imagino que aquests objectius veurem després com es compleixen. Com que coneixeu bé a CAPS, ja sabeu que la nostra trobada va ser com inevitable. Vull dir, teníem uns objectius molt similars. A més, a CAPS estava molt interessat en els avenços científics de veritat. Nosaltres també ho estàvem.
I llavors va ser unes complicitats, una associació molt clara que es va convertir realment en una forta, en una bona amistat. Com la majoria de relacions sòlides, es va anar entreteixint en períodes amb més o menys intensitat, però sempre amb la confiança que l'altre va fent bé la seva feina i que ens podem retrobar en qualsevol moment. A partir del 96, la sinergia entre els dos equips va permetre tractar d'una forma o una altra d'una banda algunes de les recerques que es feien al Gistal, convidant investigadors d'altres centres d'arreu del món pels temes subjacents a aquesta primera pregunta que feia, quines funcions psíquiques estan tan implicades amb el llenguatge, i llavors vam estar tractant conjuntament a CAPS i Gistal amb els mitjans que teníem. Jo vaig agrupar una mica els temes al pensar la reunió d'avui. Després el Raimon, quan ha dit que teníem el codi QR aquí, doncs us l'aconsello, em va donar una gran alivi, perquè havia estat remenant les revistes, aquestes no hi eren i tal. Però jo només potser, si no m'allargo massa, us diria que hi ha com 5 blocs que vaig veure que havíem anat realitzant. El primer de tots va ser la inclusió educativa en la modalitat oral. Aquí vam portar experiències maques, una molt interessant de l'Alice Eric Brophy del Canadà i d'altres més parcials. Nosaltres, pel nostre compte, vam fer un estudi amb l'Anna Ranspot, que després en parlaré, valorant com estaven els estudiants, l'alumnat, amb sordesa a Catalunya. Llavors, hi havia una minoria, però es començava a fer tota una inclusió també dels que feien llengua de signes i la gran majoria de la integració era amb la modalitat oral. Els resultats d'aquest estudi us els remeto a les 7enes jornades, que poseu al QR, perquè van mostrar clarament, en aquells moments, el 2002, van mostrar clarament que l'alumnat que estava educat en modalitat oral tenia unes diferències amb l'adquisició del llenguatge, sobretot ara ho menciono, oral i escrit, molt més altes, un rendiment molt més alt que els que havien estat educats en bilingües, o els que estaven educats en bilingües. No va ser un treball tan bonic com el que ha presentat avui l'Anne Girs, en el que ha fet un seguiment de com es anava complicant la cosa i com tenien aquestes dificultats. També nosaltres el que vam trobar és que hi havia dificultats ja quan hi havia les oracions complexes, quan hi havia l'anàlisi del discurs, a mesura que estaves mirant franges d'edat més altes, és quan hi havia més dificultats, o més diferències, que és difícil de comparar, però bé, per dir-ho, més diferències entre les competències lingüístiques dels nanos amb audició normal que els nanos amb sordesa, els que havien fet servir només llenguatge de signes o es deia bilingüisme en aquells moments, però era un bilingüisme desequilibrat, diguem-ne. Un altre grup de recerques que fèiem va ser justament sobre l'adquisició del llenguatge oral i escrit. Aquesta relació que us deia entre... És difícil aprendre a escriure a partir de la llengua de signes, per tant, això és un problema seriós. Aquest era un bloc que vam començar una miqueta des del començament, amb el Jesús Alegria per una banda, però després també amb la Shirley Winter, que explicava una mica com ajudar a analitzar els fonemes ja des de petits, i després un tema més innovador, que aquí vull donar crec que va fer avançar molt aquest tipus de recerques, que va ser la incorporació d'una lingüista, de l'Anna Ranspot, que ara està jubilada,
però que va aportar tot el que era l'aplicació a l'anàlisi textual i que sí que ens va fer reflexionar sobre moltes coses, sobre dues coses importants, sobre com s'adaptaven els textos acadèmics perquè l'alumnat sord ho entengués i també sobre l'educació primerenca. Un altre bloc van ser les interaccions comunicatives amb les criatures de l'alumnat sord. Vam fer algunes recerques amb mare-criatura i algunes altres als contextos en l'aula integradora, de com es havia estudiat a la Universitat de Manchester i també un estudi del Gistol sobre què passava quan el professor d'aula corregia el nano sord, què passava a l'aula quan hi havia incomprensions. Soc conscient que m'he passat dels 3 minuts, per tant no vull... Ho deixaré per després. Ara, per deixar-ho per després, com que hem posat aquí que això és una tertúlia, doncs per deixar-ho per després tinc l'última, que encara no he parlat, que és sobre la subtitulació. La subtitulació amb nens. Continuem parlant. La intervenció no s'acaba aquí i després tornem a parlar amb tu, Núria. Sí, molt bé. Molt bé, gràcies, Núria, molt interessant. Mireia, la teva experiència com a persona amb sordesa i remuntant-nos a finals dels anys 90. Permeteu-me que faci la meva intervenció a partir de l'experiència personal i referida a l'accessibilitat en la vida quotidiana, l'oci... Gràcies. L'oci i la cultura. Soc una persona sorda postlocutiva i en aquella època la meva sordesa havia empitjorat fins al punt d'afectar seriosament la meva vida. Era angoixant no sentir el despertador, ni el telèfon, ni el timbre de la porta de casa. Haver de posar la televisió a un volum que molestava fins i tot els veïns. No entendre bé el que es deia a les reunions del col·legi del meu fill ni les dels veïns de l'escala. Vaig deixar d'anar al cinema o al teatre. Només seguia anant al liceu, tot i que la música no la sentia prou bé. Ni el meu otorrino ni l'audioproticista donaven cap solució, només l'audiòfon. Llavors, no recordo molt bé com va ser, vaig conèixer CAPS i va ser el millor que em podia passar. Al GAM de postlocutius vaig descobrir un munt de mitjans tècnics que em van fer la vida més fàcil. Per exemple, avisadors de timbres, despertador adaptat, bucle i FM. Vaig passar de veure-ho tot negre a esbrinar solucions i adonar-me que hi havia barreres que tota sola no podia eliminar. Em vaig passar de l'angoixa a la presa de consciència i estic molt orgullosa de la tasca que, junt amb els companys de CAPS, vaig iniciar per la sensibilització de les necessitats de les persones sordes i per eliminar les barreres de la comunicació. Gràcies. Continuem amb el Raimon perquè ens situï on estàvem, què és el que volíem, què necessitàvem. Moltes gràcies. Amb aquesta taula tan fantàstica és difícil completar segons quins aspectes. Jo ho faré des del punt de vista de les famílies i les persones sordes de CAPS, on estàvem en aquella època. I com m'ha recordat l'Antonio i la Rosa, i jo diria que tots plegats, eren uns temps d'heroïcitat. Estava tot per fer, absolutament tot per fer. La qual cosa és un petit desastre, no? Perquè un es troba en una situació i diu qui em dona suport, com podem canalitzar això, i veus que hi ha bastant poca coordinació i poc protocol concret per donar suport a aquestes persones. Però això que és un petit desastre, alhora és un gran repte i a vegades quan hi ha aquestes situacions fa que la gent faci molta més pinya. I jo crec que es va produir aquesta màgia que s'ha dit aquesta paraula avui, al matí i a la tarda, doncs jo també la utilitzaré, la màgia de les famílies
que es trobaven que no havia cap gran associació de famílies, que no es coneixia bé la tecnologia, que no es coneixia bé la inclusió. De les persones sordes poslocutives que tenien la mateixa sensació, no eren conegudes, no havia cap suport i sobretot que arrossegaven tots l'estigma, que també s'utilitza aquesta paraula, de que una persona amb sordesa era una persona que no parla, que és muda i que a més podrà tenir una formació baixíssima de per vida. I això era un estigma desesperadament arrelat en aquella època. Jo crec que això ens va fer que en la creació de CAPS es creés per primera vegada una associació que hi havia famílies, persones amb sordesa, que creia fermament en la tecnologia, en la inclusió i en el que les persones amb sordesa poguessin ser ciutadans de ple dret. Això va ser com el gran boom de creació. Parlem del 92-93 i passats aquests primers anys i ja constituït les comissions i la comissió de pares també i de postlocutius, vam veure que era importantíssim donar un pas endavant i era buscar bons companys de viatge i començar a fer actuacions que ens permessin fer trobades com les d'avui. I d'aquí va sortir aquesta idea un punt esbojarrada de dir per què no fem unes jornades internacionals de formació intentant portar ponents de fora, d'aquí, i intentem començar a crear debat i complicitats. I aquí és on vam trobar aquesta aliança fantàstica amb el grup Gistal, amb la Núria Silvestre, que sabíem que estava investigant en aquests temes, però que no havíem connectat encara, i es va crear, com ja s'ha vist, una relació inicial de fletxazo inicial, de dir hem de fer alguna cosa junts, hem de combinar les famílies, les persones sordes i la recerca, i amb això hem de donar un pas endavant que serveixi per l'àmbit educatiu, tecnològic, etc. I bé, aquests eren els grans reptes i també tenint en compte, i ho vull recordar ara perquè això ja està oblidat, però les famílies que teníem nanos per aquella època, tot i que vam trobar professionals que acollien molt bé els nostres fills, detectàvem que les expectatives estaven no baixes, baixíssimes. És a dir, ens deien, si va tot bé, potser aquests infants sords potser arriben a un cicle formatiu de grau mig com a gran cosa d'èxit i serà un cas excepcional. Clar, això va fer revelar molta gent, perquè deien, home, els nostres fills han de poder ser el que puguin ser com a capacitat individual, amb els mitjans que siguin, però mai posar un llindar a priori, un topall que no els permeti el desenvolupament com a persones. Tota aquesta espècie de màgia, rebot, rebel·lió, va provocar un activisme que a partir d'aquell moment vam crear aquestes jornades i fins aquí hem arribat. Després ja comentaré més coses, però sí que en aquest bloc permeteu-me que us digui, us demano un aplaudiment per la Núria Silvestre i el seu grup Gistal, perquè no hauríem arribat fins on hem estat i estem tots molt orgullosos d'aquesta col·laboració i jo crec que allà es van sentar les bases de lo que ha sigut una llarguíssima trajectòria. Si em permeteu, moltes gràcies per la felicitació, però amb una col·laboració sempre hi ha dues bandes. I amb això, és el fletxazo, és veritat. Cal una associació de pares. Doncs, me'n recordo simplement que amb un programa de televisió que estava amb el Raimon, jo i una persona d'implants nuclears i tal, allà hi sabia de veritat de sords. Me'n recordo, te'n recordes? Un de l'Einstein a la platja, que era un programa de Sant Divertit. Va dir, no, el tècnic no és el Raimon. Doncs vull dir que hi havia, és veritat que amb el desconcert que hi havia, perquè el que havíem fet nosaltres a la Caixa no tenia tampoc models en tot Espanya, nosaltres havíem seguit un model italià, més o menys, però que la necessitat d'investigar o d'almenys estar al dia de tot el que hi havia nou estava molt clar i això ens unia molt. Seguim endavant. Passarem ara cap a la segona pregunta de la tertúlia. Quines serien les principals fites que s'han aconseguit per la millora de la vida autònoma de les persones amb sordesa? Jo crec que una de les primeres fites que es va aconseguir, tot necessita un temps, les federacions que treballen cadascuna pel seu camí, intentant
arribar a l'administració amb els seus plantejaments, van acabar de constituir el COCARMI i això va ser una fita important perquè a partir d'aquell moment hi havia una veu que es podia adreçar en nom de tots a l'administració portant les necessitats de tots els col·lectius de persones amb discapacitats i per tant això també va canviar les dinàmiques i les relacions amb l'administració i també va ser el moment en què es va aprovar en el 2014 la nova llei d'accessibilitat. Aquesta nova llei, que la primera que es va aprovar no recollia més que el tema del concepte de barreres arquitectòniques, ja és una llei oberta a tots els col·lectius de persones amb discapacitat, es recullen les necessitats de les persones sordes i de les persones invidents i de les persones amb discapacitat intel·lectual. Vull dir, per tant, és una llei que només li falta un petit detall molt important i és que s'aprovi el seu reglament per desenvolupar-la, perquè des del 2014 encara no s'ha aprovat el seu decret de desenvolupament i per tant és un obstacle perquè aquesta llei tingui plena vigència en el sentit de que es puguin mesurar cadascuna de les coses que s'han de canviar perquè l'accessibilitat pugui ser un fet, diguéssim, en tots els àmbits. Però jo crec que aquestes dues qüestions i també el fet que aquest treball conjunt i aquesta existència del COCARMI ens ha facilitat no només el treball amb el tema de l'accessibilitat, sinó també la coincidència amb el CAPS de treballar amb la incorporació a l'escola ordinària, la inclusió educativa, diguéssim, o la inclusió a l'empresa ordinària, també tots els temes, els projectes, la defensa dels recursos perquè aquests equips multiprofessionals que ajuden a la gent a trobar feina a les empreses, doncs ha canviat molt el panorama i crec que, malgrat que queda molt per fer, hem avançat molt i jo crec que avui sí que podem dir que s'ha demostrat que les entitats són imprescindibles per poder fer canviar les coses en el país, a l'administració i a fer que les persones trobin millors condicions de vida per poder continuar desenvolupant-se personalment. Totalment, Antonio. S'ha avançat i continuarem avançant. Rosa, pel que fa a la subtitulació a Televisió de Catalunya, quin seria la principal fita? A veure, jo a vegades encara... Me'n recordo de la meva àvia que a vegades deia, quan va descobrir l'ordinador, li ensenyava quins adelantos. I llavors jo a vegades penso, dic, mare meva, si m'haguessin dit com estaríem treballant ara, és que no... Home, ja amb la digitalització i la TDT, clar, ja es va notar molts canvis, molt menys esforç, molt més aconseguit i clar, ara mateix, doncs, bueno, subtitulem del TV3 i del 33 pràcticament que se subtitula tot, els directes que es feia, vam començar, abans no ho he dit, només fèiem una pel·lícula a la setmana, alguna sèrie i el Telenotícies vespre. Clar, del que fèiem al que fem ara, això ho saben sobretot, qui ho sap millor són les persones sordes. Després, doncs, els mòbils, que a les apps també ja s'han preocupat perquè hi hagi accessibilitat, subtítols, audiodescripció, coses d'incidències tècniques que llavors vas demanant i dius, ostres, i no et poden avisar si falta això, si falta allò. Doncs hi ha tot d'avenços tècnics que permeten que les incidències hagin baixat i que es pugui fer molta més programació amb subtítols. Per altra banda, també es va posar en marxa el servei de... Bueno, m'he deixat el servei a la carta, que llavors abans, clar, fèiem molta cosa, però es perdia, com si diguéssim. Llavors, des del 2010, em sembla que és, que ja també està tot a la carta i tothom pot anar a consultar a la carta els programes amb subtítols. Aquí sí que a vegades hi ha algunes incidències i, gràcies al servei d'atenció a l'espectador, que també es va crear, doncs la gent pot escriure i t'avisen de coses. I llavors, per exemple, hi ha moltes incidències, bueno, moltes. N'hi ha amb l'InfoK, perquè l'InfoK s'emet sencer, però després fan fragments, i els fragments encara no estan subtitulats, no es pot. Això vindrà per la pròxima pregunta, jo ho explicaré a la pròxima pregunta. I què més volia comentar? No, doncs això, que la comunicació d'entre el servei d'atenció a l'espectador i el 96, diguem,
sempre hi ha hagut comunicació, perquè demanaven, no hi havia llei, i clar, demanaven feu això, feu allò, de subtítols, de programes que no fèiem, i llavors escrivien persones, que això ho volia comentar, que moltes coses, clar, és un aprenentatge, perquè ara perquè se subtitula tot i no has de triar, però abans, quan es feien coses, però poques coses, o s'anava ampliant de mica en mica, el més fàcil hagués estat dir, doncs, ostres, el Polònia no el fem, perquè és que el Polònia, penseu, que l'entreguen a les 9 de la nit del mateix dia. I el fàcil hagués estat això. Però, clar, t'arriben cartes en recordo més d'una d'adolescents sords. Un que era fan del Buenafuente. I llavors, et fan plantejar de dir, ostres, clar, és veritat, t'expliquen, és que jo no puc comentar després l'endemà amb els amics aquest programa. I, no sé, saps que aprens coses que tu no et planteges, que si t'atures a pensar-hi, però és que com que no coneixes el món, no ho pots entendre. I llavors, doncs a base de cartes, recordo també una noia, què em deia? Però és igual, resumint, el Polònia i el Buenafuente vam gastar d'energies perquè poguessin sortir, que ara no se'n gasten tantes, però ho vam fer perquè sabíem que molta gent ho esperava amb ganes. I res, volia dir això, que al saber, al comunicar-nos, doncs era més fàcil de poder anar avançant i fent que determinats programes que no havien arribat mai arribessin. De llavors a ara, ja dic, ja per acabar, quan mirava el vídeo aquest, m'havia vingut la frase això de tot està per fer i tot és possible, i pensava, i realment tot estava per fer i tot ha estat possible, però encara queda. Gràcies, Rosa. I tota aquesta tasca que feu d'accessibilitat és inclusió pel col·lectiu. Núria, doncs, quina seria la principal fita? Quina creus que ha estat pel col·lectiu? Bé, clar, jo vaig una mica amb la perspectiva de la recerca i del treball per fer avançar el coneixement, no? Doncs si reprenc els dos reptes que teníem, un era per realment poder adaptar-nos en educació a la diversitat de la sordesa, tenir una visió més global del nano, que no sigui simplement si em parla o no em parla, si m'avança o no m'avança. Doncs amb això sí que hem anat avançant, hem anat fent coses interessants que, per exemple, doncs la darrera... Ai, perdó, que no sé... Si et poseu el micròfon... Sí, doncs, per exemple, la darrera recerca així acabada que tinc al cap és una que relaciona la comprensió lectora amb una capacitat de ficar-se en la pell dels altres, amb recordar coses. O sigui, que no es tracta només de fer estadísticament una correlació o una relació estadística entre aquesta funció i aquesta, sinó saber el per què aquestes funcions es relacionen. I per això anem tirant. Aquesta que us dic la porta un jove investigador, el Mario Figueroa, que just acaba de fer la tercera ara. En canvi, el segon repte és el que la universitat sempre té problemes, perquè, clar, sí que disseminem o difonim, fem l'acció de difondre els resultats i els coneixements i tal, però nosaltres l'evidència que això s'ha aprofitat en tenim poques vegades. Amb això, doncs clar, l'aliança amb ACAPS estava molt bé, perquè jo una cosa que us vull dir és que la revista Comunicar per mi ha sigut bàsica moltes vegades. És un instrument que tenim molt fàcil i molt bé. Per exemple, de la recerca que us he citat sobre la comparació entre els nanos amb bilingüisme, llengua de signes, llengua oral i els només oralistes, la primera i única publicació així una mica tal va sortir a Comunicar. No va sortir al Lancet ni al Nature, va sortir a Comunicar, no?
Però de tota manera, tampoc, com a caps teniu un feedback molt més clar amb les famílies, però tampoc jo, excepcionalment, per aquest repte, sí que és veritat que hi ha una cosa de la que em sembla que ja he enunciat una miqueta, que és el tenir en compte tot el que és l'anàlisi de tot el discurs, fins i tot amb nanos molt petits, quan es parla. Això ho devem a la introducció de l'Anna Ransford, mai poc citada, i amb l'habilitat i agudesa que va tenir una logopeda, la Cristina Ulloa, que malauradament va morir ara fa 10 anys, que va saber agafar tot el que diuen els lingüistes de l'anàlisi del tal i passar-ho als nens petitons. I els nens petitons, quan escolten un conte, que ho ha portat. I això ha tingut quan expliquen un conte, fins i tot amb les logopedes que han pogut anar seguint des de fa 10 anys una mica aquests criteris d'educació primerenca, doncs encara ho fan. Quan senten el de sobte de la logopeda, ja pensen, bueno, què ha passat aquí? Ja saben que vindrà el problema del conte, etc. En aquest sentit, jo sí que trobo que encara que una flor no fa estiu, però sí que hem tingut algunes satisfaccions de que aquest pont entre el temple suaditzant de la ciència i la pràctica de cada dia doncs tenia uns certs lligams. Això penso que és un avenç. Hi ha també l'avenç, per exemple, important per mi, encara que això també seria una mica de debat, és el que parlem d'inclusió avui. Però si jo parlo del que feia la Caixa fa 20 anys, parlàvem d'integració. Doncs això és un canvi semàntic que dius, bueno, les paraules no fan la cosa. Doncs sí, doncs sí que la fan, no? I en aquest sentit jo penso que s'ha avançat molt en que el fer servir aquesta paraula vol dir que encara que després la pràctica potser no sigui la inclusió definida del que ha de ser la inclusió de que l'escola s'adapti al nano, igual com el nano s'adapta a l'escola, que la idea d'integració és la peça a l'individu que s'ha d'adaptar a una cosa existent i no aquesta dialèctica entre la institució i el nano, encara que no ho faci, però sap que d'alguna manera s'ha de fer. I en aquest sentit, un prec que faré, però potser que és el tercer, és la formació de mestres. Doncs seguirem després en la tercera. Mireia, la principal fita per tu, quina ha estat com a persona amb sordesa? Permeteu-me que us posi exemples de situacions on he participat activament. No faré un resum exhaustiu, però crec que serà il·lustratiu de com hem avançat. Comencem pel Fòrum de les Cultures celebrat el 2004. Des de CAPS vàrem participar molt activament en els preparatius, provant els bucles pels diàlegs, per exemple, i es va aconseguir que des de la cerimònia inicial fins l'últim dia fos un esdeveniment plenament accessible. Personalment, vaig gaudir dels diàlegs i dels espectacles amb molta il·lusió. Que la temporada del grec sigui accessible és una altra fita important que vam guanyar anys enrere. El teatre no sempre és accessible i qualsevol oportunitat de gaudir-ne val la pena. Ara tenim les sessions accessibles a través de Propa Cultura. Pel que fa a tasques de sensibilització, de les quals em sento orgullosa d'haver participat, destacaria la meva intervenció en el llibre Moure's per l'espai públic, l'accessibilitat en primera persona, de Pep Valls, i el fet d'haver format part del jurat dels Premis Access als treballs de recerca de batxillerat. Hem aconseguit que es vagin instal·lant bucles en diferents espais. Personalment, estic contenta que n'hi hagi a la seu del districte de Sant Martí i més encara que recentment es subtitulin audiències públiques i plenaris. El subtitulat a la televisió ha millorat moltíssim, però hem d'arribar al 100% i passen coses com que quan la televisió espanyola sintonitza amb Catalunya i es parla en català no hi sol haver subtítols.
El primer exemple que he esmentat ha estat el del fòrum, plenament accessible. I vull acabar explicant-vos que el mateix any, el 2004, vaig començar a tenir dificultats per anar al Liceu. A la primavera vaig assistir a una representació de Macbeth i quan va arribar el cor dels escocesos o Pàtria opresa, l'angoixa fou absoluta. L'orquestra tocava, el cor omplia l'escenari en un muntatge espectacular i jo no sentia res. Aquesta sensació de buit absolut es repetia en altres ocasions. Per això, el dia que es va presentar el bucle al Liceu, el 10 de juliol del 2014, va ser un dels dies més feliços de la meva vida. Poder tornar a gaudir de la música és per mi molt important. Haver participat amb els companys de CAPS a les proves de validació del bucle a la sala i últimament també al Faier m'omple de satisfacció. En general, a hores d'ara, el Liceu és un exemple d'accessibilitat. És accessible a totes les funcions i gairebé a totes les localitats. Hi ha bucle a la sala, al Faier i a les taquilles. A la sala també hi ha subtitulat en directe. És tot un exemple del que haurien de ser tots els teatres. Per acabar, vull donar unes dades objectives que mostren com hem millorat. A Barcelona hi ha 85 equipaments, centres cívics, casals de barri, biblioteques, teatres, auditori, caixa fòrum, accessibles. I a Catalunya, en general, 45 més. Gràcies, Mireia. Raimon, la principal fita? Principals fites amb tots aquests anys, molt complicat, però condensaré amb tres punts rapidíssims, no? I poso primer un que anava a dir segon. La complicitat amb el sector, amb el sentit més ampli, educatiu, tecnològic, associatiu, no? Crec que això ha estat clau per entendre els avenços de tot, no? És a dir, amb el grup Gistal, no? Puc dir l'anècdota de que els primers anys molt entusiasmats fèiem les primeres, les segones, les terceres, però recordo que va haver un moment que la Núria em va dir potser ja hem tocat tots els temes, no? Potser que descansem una mica, no? Però ens vam començar a animar i vam dir no, escolta, hem de seguir perquè estan presents i anirem endavant, no? I va ser un exemple de com continuar aquesta col·laboració, no? Amb Televisió de Catalunya el mateix, no? Vam obrir tota l'activitat, recordareu els més antics, de participació al Club Super 3, de posar en valor amb un escenari enorme allà a Montjuïc que estigués subtitulat, vam començar amb una tele petita, amb un racó, vam posar una pantalla més gran i al final les pantalles per tothom, on ja sortia subtitulat i no a un costat sinó als dos i per tant va ser estar a sobre i amb la gran complicitat d'ells, no? I no diguem ja Fundació 11 o Cocarmi, no? Cocarmi es va crear l'any 98, 2 anys després de la primera jornada, no? En aquells moments vam entrar de ple, vam descobrir tot un altre món que no coneixíem, o sigui, vam passar de conèixer ser famílies de nens o conèixer adults amb discapacitat auditiva a dir estem en un món de la discapacitat molt més ampli que si anem junts serem molt més forts, no? I ens vam implicar tant que vaig tenir l'honor de ser vicepresident de Cocarmi en aquella època fundacional, allà tenim el Jordi Tudela a la sala que se'n recordarà d'aquella època, no? I va ser un honor i un plaer començar aquella tasca conjunta que ens ha portat als grans canvis legislatius, als canvis d'incidència política i, per tant, ha estat una gran fita per tot el sector, no? També pel sector de discapacitat auditiva. Segon punt, que dir que no s'hagi dit ja del que ha suposat l'avenç de la tecnologia, d'audiòfons, d'implants coclears, d'emissores FM, de subtitulació, amb l'accessibilitat i amb el desenvolupament de les persones amb sordesa, no? I tot això ens ha portat a un escenari molt millor que s'ha anat consolidant a poc a poc. En definitiva, també a vegades ho diem gràficament, vam passar d'aquesta heroïcitat individual i aïllada a que finalment ja no siguin discapacitats, sinó persones amb discapacitat o persones amb sordesa, posant en majúscules lo de persones que ni més ni menys volen la mateixa igualtat d'oportunitats i el poder desenvolupar-se com qualsevol altre ciutadà. Jo crec que això ha sigut un fil conductor. Podríem veure molts detalls, ha hagut, clar, tota la complicitat de famílies, tota la complicitat amb persones amb sordesa, tot el que hem anat aprenent uns d'uns altres, però que al final ha estat tot lligat per aquests grans trets. Per tant, jo quedaria amb aquestes frases per, des del nostre punt de vista, definir què ha significat aquesta època.
Doncs agafem això últim que comentava Raimon, la igualtat d'oportunitats, perquè les persones amb sordesa siguin ciutadans de ple dret. Tanquem la taula, fem ara una mirada cap endavant. A curt mig termini, quins serien els principals objectius per aconseguir això, la igualtat d'oportunitats real? Abans, Antonio, ja feies menció al decret d'accessibilitat. Sí, la llei i el decret és una part important, però jo crec que ha d'haver com un reconeixement formal i una assumpció de tots els que intervenen en el món de les decisions polítiques i institucionals de que la comunicació és essencial, que el que no pot ser és que es continuï fent comunicats o intentant que la gent se n'assabentin de coses tan greus com el que ha estat passant amb la pandèmia i que s'oblidin que hi ha persones que necessiten poder escoltar i entendre el que s'està dient i sobretot quan s'està informant de coses tan importants com la seva pròpia vida, perquè una pandèmia no és una broma, és una qüestió que ens afecta a la nostra salut. Per tant, també hem de tenir en compte que estem en el món dels drets. Des que es va aprovar la Convenció dels Drets per part de l'ONU dels drets de les persones amb discapacitats, no estem en un món en el que si podem ho fem, no. S'han de fer, perquè són drets que si no es fan ens vulneren a nosaltres mateixos com a persones que ens treuen aquests drets. Per tant, hem d'imposar que les administracions atenguin a les persones i es responsabilitzin que les persones quan van a un lloc públic puguin ser ateses i entenguin el que se'ls diu. Per tant, jo crec que hem d'avançar en aquest sentit perquè la comunicació, el que comunica es vegi obligat i el que va a ser un receptor d'aquesta comunicació pugui sortir satisfet i ple de tota la informació que se li ha de donar per poder continuar a tirar endavant. En definitiva, jo crec que estem parlant de que hem d'apartar de la nostra mentalitat allò de que, si aconseguirem allò que es pugui. Hem d'anar per totes perquè ens estem jugant la nostra vida, ens estem jugant la qualitat de la nostra vida, la capacitat que tenim d'intervenir en la vida, de poder decidir i poder ser persones lliures i persones amb capacitats totals com té la resta de les persones de la nostra societat. Per tant, ara és el moment de que fem que les administracions es posin a treballar en sèrio i presentin plans per poder fer accessible la comunicació en tots els àmbits de la vida i que es responsabilitzin i que no ho deixin a la bona fe de si podem o no podem, sinó que es responsabilitzin que si no ho fan vulneren drets fonamentals de les persones. Molt bé, Antonio, i més quan hi ha solucions i hi ha suports per fer-ho possible. Rosa, mirada cap endavant, a nivell de subtitulació, amb tot això de la televisió que en altres jornades havien vingut a parlar-nos dels entorns immersius, quins reptes hi ha en aquest sentit? A veure, primer m'ha fet pensar, quan ha parlat de la pandèmia, que justament es podria dir que una cosa bona que ha portat és que des de llavors totes les rodes de premsa, totes ja són subtitulades, ja ha quedat, saps? Perquè, clar, es donava la situació, hi ha els temes de pressupost i tot plegat, però dic, home, és que no podem deixar-ho sense subtitular. I ara ja està, des de llavors ja totes les rodes de premsa fem amb subtítols. Bé, què queda pendent? Queda pendent arribar al 100%, com ha dit la Mireia, de TV3 i el 33 no, però el 324 fem moltes hores, però encara no arribem al 100%, i el canal d'esports el mateix. El que passa que al canal d'esports també hi ha molts partits i així que dius, entre que hi ha gent... La Mireia mateix, em sembla que el futbol em va dir... No, la Mireia no, qui va ser l'Imma? Que no es mirava el futbol amb subtítols perquè li feien nosa. Bé, doncs això, arribar al 100%. Després, posar subtítols a la programació en directe a través d'internet, que amb això s'hi està treballant,
Semblava que abans que acabés l'any ho podíem tenir, però hi ha hagut pegues tècniques que no acaben d'anar sincronitzats, però s'hi està treballant. Després, millorar, perquè el tema del desfasament, perquè ara mateix, clar, estem fent molts programes amb reconeixement de veu, que fem als matins, planta baixa, està passant, fax... Clar, està passant mateix, si hi ha gaire desfasament, en ser un programa així d'humor, saps? I llavors millorar, no sé, que hi hagi sistemes que puguin anar més ràpid i no hi hagi tant desfasament del que diuen quan surt el subtítol. Tot i que a vegades va prou bé, però s'ha de millorar. I què més? M'havia apuntat per aquí, em sembla... Bueno, sí, el que he dit de la carta, poder millorar també aquest tema dels programes fragmentats, que els subtítols encara no pugen. Les APP també encara poden tenir millores. I després una cosa que ja no depèn de la tele, però que també ha de millorar, i ho acabem sabent perquè ens arriben incidències que ens diuen és que els subtítols els feu fatal, és que surt un subtítol, després no en surt cap i després surten tots de cop. A mi quan m'expliquen això, per l'experiència des que hi ha TDT, ja sé que és cosa de l'aparell de la persona que ho explica d'aquesta manera. Sempre demano, quan em diuen ho feu fatal, sempre demano detalls per poder saber si és que ha estat una cosa, un dia concret que algú va tenir un mal dia o que l'aparell es va penjar o que és un aparell que dona problemes i les plataformes, no diré quines, però sí que és veritat que a vegades les plataformes se'ls espatllen els subtítols i va bé que ens avisen, però també va bé avisar les plataformes. Això també ha de millorar, perquè passa, que de cop o no tenen subtítols o els van molt de pressa i llavors, clar, la gent ens escriu dient què passa? Res, ja està, això. Gràcies, Rosa. Núria, mirada cap endavant. Sí, mirada cap endavant. Des del punt de vista de recerques, no? Doncs clar, amb la mateixa línia, clar, tothom diu tonteries, jo el devia dir aquesta forta, dient tots els temes ja els hem mirat. Clar, la idea és que els temes, que no hi ha una evolució. Primer hi ha el tema de fonema, grafema, després hi ha el tema d'això i després hi ha una evolució lineal. No, hi ha una evolució espiral, és a dir, tu toques un tema i després el tornes a tocar d'una altra manera, més adequat per les coses noves que s'han fet. Per exemple, és el que passa amb un que ja és pel futur, perquè ja s'està fent ara tal, que està portant la Cristina Cambra i l'Encarna Pérez, de fer perfils lingüístics. D'alguna manera, sí, és veure a quin nivell estan de lèxic, de pragmàtica, el que sigui, però ajuntar-ho tot amb el que deia abans de la manera de ser del nano, dels inputs culturals que ha tingut, etc., que s'assembla amb el que també continuem des del punt de vista ja de perfil psicològic o de patró psicològic o de visió global de cada nano. Jo penso que amb això anem tirant endavant. També tenim previst, per exemple, en el que fa als aprenentatges escolars, doncs havien començat amb les mates, amb les matemàtiques, amb l'aritmètica i geometria també una altra, i ara també de cara al futur, doncs també ficar-s'hi més en aquest tema, també amb aquesta visió més holística, més global, perquè vam trobar, per exemple, la primera investigació que va fer del Gistal, la Carrasomada Serrano, va trobar que finalment con la Iglesia hemos topado amb el text del problema hem topat, més que amb tota l'argumentació i tot l'aspecte cognitiu. Doncs anem a veure també d'una manera una miqueta més global el dels aprenentatges escolars. Per el que us deia de la globalitat, clar, és el que jo estic fent ja més personalment és
veure com els primers anys de vida són clàssics, són claus, no? I això ja ho sabem i tal, però on te veus totes aquestes funcions juntes, sobretot quan es comuniquen entre ells els bebès de les escoles bressol, és quan són petits, perquè després ja hi ha moltes interferències del mitjà, de les interaccions, etc. I això jo penso que també és un filó interessant. Tenim al Gestal un filó que aquí en aquest context potser no entra, però a la societat actual tan envellida, doncs sí que entra, que és el tema de la presbiacúsia. O sigui, tenim previst que a mesura que ens anem envellint, doncs hi ha més gent que et diu: escolta, tu penses que em tindria que portar un audífon? Doncs sí, no? I això també és una línia que tenim del Jesús Valero, que ja hi està treballant i que també té per fer-ho. Llavors, de cara a la carta als Reis, diguem-ne, no tant de projectes ja d'immediat que podem fer, que tal, no? Jo, si a mi em preguntéssiu si tens tots els diners per dedicar a això i tal, que hi ha hagut una pregunta aquest matí interessant en aquest sentit, doncs què faries? Doncs, evidentment, els recursos tecnològics amb això ho coincideixo, però jo penso que aquí ens està faltant formació. Formació, recursos de formació a les escoles perquè es converteixin en inclusives. Vull dir, perquè sí, posem el Google i tal, estan atents, però hi ha, per exemple, una línia també de recerca sobre els aprenentatges que se'n diuen incidentals, que vol dir el que aprens sense que hi hagi una intencionalitat. Llavors aquí també tenim el tema de l'audició incidental. Per més implants que portin, moltes vegades estan molt més canalitzats cap a la font sonora, encara que els hi permet, si és via oral, etc. Llavors, en aquest sentit, també crec que és important, i és una línia que es tirarà endavant també, és veure com es potencien l'aprenentatge de l'audició incidental. I el dels subtítols era simplement per si teníem temps. Temps, anem justos. No, doncs que preguntin millor. Ja ho parlem després. I tant. Moltes gràcies, Núria. Mireia, no sé, com a persona amb sordesa, què és el que t'agradaria veure en els propers anys imminents? En l'àmbit de la vida quotidiana, l'oci i la cultura, a mig termini cal seguir treballant per eliminar les barreres de la comunicació i a llarg termini aconseguir-ho. Us posaré exemples molt recents. Dimecres passat vaig viure dues situacions que tenen molt a veure amb l'accessibilitat. Al migdia vaig seguir a la web del Senat la compareixença del president de PIAPAS davant de la Comissió de Polítiques de Apoyo a la Discapacitat del Senat. Vaig activar els subtítols, eren correctes, literals, i vaig accedir al contingut a través dels subtítols i amb el suport del bucle que tinc instal·lat a casa. Com és habitual als programes en directe, hi havia un desfàs de temps entre l'àudio i els subtítols. Això va quedar palès als vídeos que es van projectar al final de la intervenció. Els vídeos ja preparats venien subtitulats, però a sota es subtitulava en directe. Uns subtítols eren perfectes, els altres anaven desfasats uns segons. Es veu que algú ho va observar i va deixar solament els subtítols incorporats als vídeos. De cara al futur, voldria sempre que els subtítols fossin literals i simultanis amb l'àudio. És la manera més natural, sentir i llegir al mateix temps. D'aquesta mateixa compareixença en podem treure una altra conclusió de cara al futur. Encara cal seguir fent la tasca de sensibilització de les necessitats comunicatives de les persones sordes oralistes. I em felicito perquè sé que estem en bones mans i en el bon camí per aconseguir la plena integració. L'altre exemple que us vull posar és que vaig rebre un e-mail de la tècnica del meu barri
demanant-me si necessitava bucle per al proper Consell de Barri i si conec més veïns que el necessitin. Per una part, està bé que s'hagi pensat en les persones sordes. Per l'altra, és una llàstima que en un casal de barri encara no tingui instal·lat el bucle. De cara al futur, demanaria que hi hagués bucle a tots els casals de barri i centres cívics, que s'oferís la possibilitat de subtitulació i que als cartells i a les convocatòries per mail s'especifiquessin les mesures d'accessibilitat i la possibilitat de demanar el subtitulat. Només han estat 2 exemples molt recents per indicar que encara ens queda molt camí per fer. Per a mi, el gran repte a llarg termini és arribar a un futur idíl·lic, on les barreres de la comunicació siguin eliminades i les persones sordes puguem sentir-nos i ser ciutadans de ple dret en tots els àmbits. Un futur, un codi clar que sordesa no vol dir mudesa, que hi sentim i parlem, que nosaltres hi posem de la nostra part les pròtesis auditives, la lectura labial i els mitjans tècnics al nostre abast. Però el que no podem fer és subtitular-nos un programa de televisió o instal·lar un bucle a un espai públic. Voldria mirar la cartellera i poder triar qualsevol espectacle. Voldria poder assistir a qualsevol acte públic. Voldria posar la tele i triar qualsevol canal. Voldria poder veure qualsevol sèrie o pel·lícula de les plataformes digitals. Voldria que la sanitat fos plenament accessible. Voldria moltes coses. Per aconseguir-les, cal que en el disseny de qualsevol acte, de qualsevol espai, s'incorpori l'accessibilitat com un element fonamental. Aquest és per a mi un dels reptes de futur. Gràcies, Mireia. Raimon, acabem ja amb aquesta mirada que dèiem cap endavant. M'ho posen fàcil perquè coincidiré plenament amb algunes. Una, accessibilitat universal. Crec que és imprescindible l'aprovació del decret que portem anys esperant. Segons la llei, en 2 anys tenia que estar aprovat i ja venim del 2014. Però no és un tema només legal, és que la incorporació de subtítols, de bucles, de totes les mesures, porta a que avui en dia, en plena pandèmia, molts canals de comunicació per a les persones eren encara telefòniques. Això és increïble perquè tecnològicament és fàcil de fer d'una altra manera i vol dir que no s'ha pensat en aquest disseny universal quan hi ha els mitjans. Quan començàvem estava tot per fer i no hi havia els mitjans. Ara tenim els mitjans però no sempre la gent se'n recorda. Per tant, aquest és un dels reptes urgents. L'altre, la formació. Aquest matí es deia des del CREDA de Lleida, s'ha dit diverses vegades, la formació és imprescindible, també per posar en valor aquests avenços, per treure el màxim partit a la tecnologia, a l'educació, a portar aquestes conclusions de recerca a l'àmbit educatiu, a fer tot això, és a dir, formació pels professionals, perquè la vida va molt ràpida, hi ha molta actualització i no sempre qui té la responsabilitat d'actuar rep la formació requerida, i això és una prioritat absoluta. I tercera, augmentar la visibilitat de les persones amb sordesa, especialment les que es comuniquen oralment, que són les grans invisibles. I això fa que la gent i els serveis moltes vegades no coneguin les seves necessitats i, per tant, no puguin actuar ajustadament per posar aquests mitjans de suport. I crec que això, l'Antonio Villeno recordava, és a dir, tenim reconeguts en teoria molts drets, però alguna frase que algú més hi ha dit, els drets es guanyen cada dia. I els drets es guanyen cada dia vol dir que hem de seguir amb aquest activisme social, hem de seguir fent jornades com aquestes, hem de seguir participant. I aprofito que hi ha molts joves a la sala per suggerir-los que vagin incorporant en tot aquest activisme i siguin ells en primera persona també, que vagin recordant aquests drets, recordant aquestes necessitats i d'alguna forma fent aquesta pressió positiva perquè hi hagin respostes per la millora de la inclusió en el dia a dia. I amb això jo crec que tenim tots a la taula, hem donat 1000 elements de posar en valor el que s'ha fet i somiar cap a un futur immediat que segur ha de ser millor. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat i continuarem treballant plegats.